I en aquests moments, TV3, falta només uns segons, està a punt d'estrenar un nou canal. És el 3XL, una oferta per al públic jove, públic entre 16 i 25 anys, que comença a emetre exactament a 9:15. Falten, com dèiem, molt pocs segons, ni mig minut aproximadament. Un canal que exactament substituirà el canal 300, que començarà les emissions després del Super 3, i una graella, la que proposa el 3XL, que arriba carregada de sèries i d'entreteniment. Pel que fa a producció pròpia, aposta també per 12+1, un programa en què 12 joves conversen sense embuts amb un convidat. El nou canal aposta per les noves tecnologies i crea una comunitat virtual i un joc en línia. 3, 2, 1, teu. Sí, senyor! Estàs viu? Demostra-ho. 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 Estàs viu.